nosaltres som una companyia, bueno, una companyia de teatre que estem dins l'associació Impacta't, de teatre social. Fa més de 10 anys que vam començar amb això de les sessions de Teatre Fòrum al Matas i Ramis. Aquest nou cicle sí que l'inaugurem avui i som els primers. El que fem sobretot són sessions de Teatre Fòrum sobre temàtica social, sobre qualsevol conflicte o situació que volem reflexionar. Perquè tu no et pots quedar enrere, eh? Perquè no et quedes enrere, tio. Ets un machotes, tio. Som uns machotes. Com ho fa això? Però que has de ser superflexible, no? És al·lucinant. Mira, si a mi m'agrada que et posis guapa, però vull que et posis guapa per mi, no per anar a classe d'anglès. Fem petites peces que fan mirall del conflicte sobre el que volem reflexionar i llavors convidem a la gent que ens ha vingut a la sessió, si té una idea com canviar una situació que li sembla que no està bé o que s'hauria realment de fer les coses d'una altra manera, potser l'explica, però el convidem a pujar o la convidem a pujar a l'escenari i substituir el personatge que pensa que no ho ha fet bé o que ho podria fer diferent. I tornem a repetir l'escena i la persona fa el que pensa que hauria fet. I a vegades realment trobem altres maneres de fer les coses i de transformar aquesta realitat. Teatre social pot ser per tot tipus de col·lectius, d'edats i de planetes, vull dir, simplement és fer mirall del que tu vols parlar. El fet aquest de donar l'oportunitat a la gent que pensi, intercanvi idees i es doni un temps, perquè com ningú té temps ara de res, agafar una hora i mitja de repent a donar-li voltres entre molts sobre un tema, després cada un treu la seva conclusió, però sempre s'aprenen coses. Sí.